és imprescindible poder obtenir i poder almenys optar a projectes com han sigut els Premis Pinyol. En aquest cas nosaltres els necessitem per poder mantenir la nostra tasca, per poder seguir tenint un prospector i un tècnic laboral que mantingui el peu al tall d'inserció laboral, per poder oferir nous projectes i modernitzar els projectes que tenim, per innovar i fer noves propostes. Tot això, tenim moltes idees i moltes ganes, però tristament necessitem diners per poder-ho fer i per això han sigut uns diners que han caigut del cel i que els utilitzarem per poder mantenir el nostre treball i la nostra tasca. Per nosaltres és molt important que hi hagi una continuïtat en els Premis Pinyol perquè al final donen visibilitat a models com el nostre. És un suport i un acompanyament que també rebem amb aquests premis i és una entrada d'aire fresc perquè el dia a dia de les entitats de l'economia social és dur i necessitem també aquesta entrada d'aire fresc que ajuda i acompanya no sols a l'entitat sinó a totes les persones que dia a dia estem treballant per millorar el planeta i la societat.